les explicacions que ha donat la conselleria, els testimonis són evidents i només cal fixar-se en el mató de pell que li van arrencar a la Toñi, que tots recordeu, perquè a més va estar aquí molt de temps. I les persones prepotents són les úniques persones incapaços de fer autocrítica. Que passin fets tan greus com el que va passar a Mas Enric el diumenge amb la Toñi. Regular, hi hauria certes agressions a l'any però que no marxarien dels seus paràmetres. I en canvi, des de fa 20 anys cap aquí, no... Una cosa molt bàsica com és aplicar vostè la llei. I si no, com els van dir, marxin! Ens trobem que en el mateix pati necessitem 5 mans més, vale? Perquè l'atenció puja entre 5 grups, entre els interns que venen de l'est... Entre... Com no pot passar la porta? Vostès no seran adonats que qualsevol camisa que vesteixi com a de col·lectiu forma part de la camisa aquí, de veritat. Estar-se tant del lema de desfem país, perquè són tan dolents que hasta el seu rotulador haurien d'haver fet fora. S'ha deixat la primera síl·laba, desfem país, perquè és el que... Divisió!